Les incerteses, no saber el resultat d'aquelles coses que farem, ens pot deixar bloquejats en el no ho sé. No sé si m'anirà bé, no sé si estic prenent o si prendré la millor decisió, no sé si a la llarga m'haurà valgut la pena, no sé si me'n puc arrepentir, no sé si després voldré tirar enrere i ja no estaré temps, no sé si ho aconseguiré, sí? Està clar que davant de qualsevol cosa, com que no veiem el futur, no podem saber com ens anirà, no podem saber si aconseguirem els resultats que voldrem i, per tant, la incertesa està allà, no? No sé que algú tingui visions, és impossible saber-ho. Això provoca que moltes persones ens puguem quedar bloquejats amb el no ho sé, i aquest bloqueig pot ser doncs, d'un mes o de molts anys, no? D'estar allà amb el dubte, amb el no sé si ho hauria de fer o no ho hauria de fer. Què passa? Doncs que esperem. Quan estem així, esperem. I a què esperem? Doncs a que quan ho tingui més clar, ja ho veuré què faig. Quan estigui en un millor moment, això també passa molt, no? És que ara no és molt bon moment, ara no estic en la millor situació, per tant, bueno, quan surti d'aquest moment ja ho provaré, o quan estigui més segur, no? És sempre primer quan arribi la seguretat, doncs llavors, i la confiança, llavors ja prendré les forces, els recursos o la decisió i sortiré d'aquest no ho sé. Una altra supertípica, quan tingui més informació, quan tingui més coneixements, llavors és quan ens posem a treure'ns títols i cursos, no? Però al final no ens posem mai en acció, o simplement més informació, no? La qüestió és que anem acumulant informació però no acabem de fer mai el primer pas. Què passa quan estem esperant? Què penseu que passa? Doncs normalment no passa res, sí? I aquest res també poden ser tres coses, és a dir, que realment no passi res de res i podem passar molt de temps en aquesta sensació de hauria, tindria, hi ha com una veu interna, com una intuïció que et diu que facis un pas, però estàs esperant la seguretat, la informació, el millor moment, sí? Pot ser que hi hagi un esdeveniment que ens tregui d'aquesta indecisió. Això és el que ens encantaria que ens passés a tots, no? Quan estàs davant d'un canvi, quan no saps si fer una cosa o no fer-la, no? Que la vida prengués la decisió per tu en comptes de fer-ho tu. Doncs que et facin fora de la feina, que, no sé, que una persona et deixi, que et vegis obligat a canviar de país, que, bueno, la vida ja ha desbloquejat el no ho sé per tu i no ho has tingut que fer. Això, com us podeu imaginar, pot passar o pot no passar mai, per tant, tornem a la primera casella i seguim amb el res. I la última, que ja és per desgast. Doncs, com que no passa res, arriba un punt que el mateix desgast d'estar esperant, doncs, fa que es decanti la balança. Quan estem en el no ho sé, és que m'haig de començar a moure i és que haig de començar a caminar. No puc estar en un no ho sé si estic bé. Si per mi ja és ideal la meva feina, no estaré amb el run-run i amb el no sé si deixar la feina i provar de posar-me a fer de dietista perquè en el fons m'encanta i és la meva passió. No em passarà. Per tant, quan jo estic ja en el no ho sé, d'alguna manera el meu cos, la meva intuïció, no? Ja m'està cridant a l'acció. Per tant, deixem d'esperar. Què podem fer? Primer de tot, deixar de donar-li tant de valor a l'objectiu. Què tant fa si al final ho aconsegueixes o no ho aconsegueixes o has pres la millor decisió del món? Que no és tan important, l'important és el camí. Quina mania en posar la realització en el 10, en l'èxit, en aconseguir diners, en aconseguir la popularitat o allò que volíem, on que el negoci... De veritat, segurament, hi ha molta gent que ho provaria i seguiria endavant encara que ara doncs, no li hagi acabat de resultar del tot allò que va intentar. Perquè en tot el procés, en el moure'm en sentit,
en el fluir mi mateixa, en el tenir el meu propòsit, està la realització. Per tant, deixem estar si ho aconseguirem o no, perquè és que ja ho has aconseguit si estàs fent el primer pas. Perquè després del primer pas faràs un segon, i després del segon faràs un tercer, i aquí ja ho estaràs aconseguint. Perquè què passa? Que això que estem esperant, que us deia abans, va a la inversa. Jo aconsegueixo tenir les coses clares quan em moc. No m'arriba la claretat i després em moc. Jo començo a agafar seguretat quan faig el primer pas. No em cau la seguretat del cel per després fer el primer pas. Jo començo a tenir un millor moment quan començo a fer allò que el cos em demana que faci. Sí, de vegades igual tampoc no ve el millor moment perquè no estic fent res. Sí? La informació, els coneixements, també vindran quan comencis a moure't, quan comencis a fer passos. Quin aprenentatge millor que aquest pot haver, no? Per tant, deixar de donar-li tanta importància a l'aconseguir-ho o no. La importància està en que t'has mogut, en que has fet el primer pas. Encara que no ho sàpigues, encara que hi hagi incertesa, és que ningú ho sap. Ningú que en aquesta vida hagi aconseguit res ho ha pogut saber amb anterioritat que ho aconseguiria. I potser no li han donat tant de valor a aconseguir-ho o no. Segur que li han donat molt més valor al fet d'haver-ho fet. És aquí on està el que us deia, la realització, no? És aquí on guanyem. Per tant, tant fa l'objectiu. Al final, l'important és moure's. Tot allò que estàs esperant no està a casa, no caurà del cel esperant-ho, sinó que quan comencis a fer tot això que busques, perquè la seguretat es construeix, el moviment es construeix, els coneixements es construeixen, la claretat es construeix, tot això ve amb el moviment, no des de la inamobilitat del no ho sé. No ho saps? Vale. És excusa per no moure's? No, ens podem moure igual, de la mateixa manera, sí? Així que posar-ho en marxa. Poseu-vos una data. Fins quan esperaràs aquest esdeveniment de que la vida decideixi per tu? Fins quan esperarem? Fins quan esperarem a que ens arribi aquest gran moment, aquest moment tranquil, aquesta seguretat? Fins quan? Vale, tens aquella cosa de i sí, doncs, bueno, vale, doncs posa't una data. I a partir d'aquella data, que el que decideixis sigui tu. Siguis tu. Al final és ser proactiu. No és tant si has pres la millor decisió, com si al cap d'uns anys acabes canviant de camí, o si no et funciona el primer que vas fer i t'acaba funcionant el segon o t'acaba funcionant el tercer, no? Al final l'únic important és ser proactiu, realitzar-te en el camí, agafar tota aquesta seguretat i tota aquesta confiança que vindrà ja amb els mateixos passos i descobrir tot això que t'estàs perdent, sí? Bueno, espero que us hagi agradat, espero que si esteu en un no ho sé us desbloquegeu, que no li dongueu tanta importància a la incertesa. Al final, la majoria de coses no acostumen a ser coses de vida o mort. El pitjor que et pot passar és haver-ho intentat, haver après molt i haver fet un munt de creixement personal. Així que us animo a que des de la incertesa i des del no ho sé, feu el primer pas. I després ja vindran els altres. Bueno, espero que us hagi agradat. Si és així, doncs un like o compartir, o si teniu qualsevol pregunta o comentari, com sempre, al mateix vídeo o a gemapallars.com, que també trobareu més informació sobre el tema. Vinga, fins la pròxima. Adéu.